Creieu que la gent que trobarem avui saben què significa el burro català? Que es una especie originaria de aquí, de Cataluña, que estaba en peligro de extinción, pero no sé, a partir de no sé quién se empezó a preocupar por el asunto y ahora parece ser que se está manteniendo. I tant. Ens pot explicar una mica què en sap del burro? Bueno, que és una espècie autòctona d'aquí i que, vaja, està per tot arreu, amb les pegatines i amb el que vulguis, i no sé si està en perill d'extinció, però no m'estranyaria, perquè si precisament es diu el burro català perquè és d'aquí i no crec que hi hagi enlloc més, no? I, bueno, és un animalet molt simpàtic. Aviam, o sigui, sé que és com el símbol, no? Igual que el toro d'Espanya, però... I sé que està als cotxes, però vull dir, no coneixo el burro català pels cotxes, saps? És el tipus de burro que és típic d'aquí a la muntanya, del Pirineu, de Catalunya. Tampoc no és que sàpiga gaire, no soc un expert. El burro català, Bueno, vam veure aquella campanya que hi havia una enganxina com una espècie autòctona de Catalunya. Sí, el cotxe es posava. Un símbol per Catalunya potser sí que ho era, però potser en el temps s'ha anat difuminant. No sé si ni tan sols si va arribar mai a ser un símbol per Catalunya, i si ho era està molt difós. El burro català sí, clar, que conec el burro català. I ens pot explicar alguna cosa? A veure, m'imagino que és la peculiaritat, no? Que significa el burro català és algo que s'assimila amb el català. El mateix que el toro d'Osborne amb l'espanyol.